Buenas noches, mi amor. I dius que t'han donat permís? Sempre diuen que volen el millor per mi. Doncs ara per mi el millor és marxar. I on anem? Hem començat un viatge per França. Biarritz era el primer pas. Per aquí. No sents res per ella. No. Res. No. Per? No, per res. Que no entenia per què encara tens a la furgó per fil. Com és que has vingut? He vingut perquè si he de viure aquest moment eternament, trio viure'l amb tu. Joder, Marc. Va, ja està. A la meva manera. Per què no fem una pel·lícula? Una de robatoris. Una d'escapades. Aquesta nit he pensat que m'agradaria escriure una pel·li sobre tu. Et puc mossegar molt fort?